La indústria ha de ser considerada com un sector estratègic tant pel Govern d'Espanya com per la Generalitat Valenciana. Aquesta és una de les principals conclusions en la que van coincidir majoritàriament els participants al debat col·loqui El clúster tèxtil com a motor de les comarques centrals, inclòs dins dels fòrums d'economia de la Vall d'Albaida, organitzat per Premsa Ibèrica Levante, amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent i Ateval, l'Associació d'Empresaris Tèxtils Vall d'Albaida, un fòrum que evidenciava com la posada en marxa del clúster tèxtil sanitari d'Ontinyent ha permès mantenir i crear llocs de treball a la indústria en un moment d'incertesa. El haver facilitat d'alguna forma o el haver tractat d'ajudar al màxim a la consolidació d'aquestes noves línies de treball han sigut crucials per a la generació. En primer lloc, per atraure la gent de Certos, que era el primer repte, no? Però posteriorment són moltes les empreses que, a més de recuperar el 100% de la seva plantilla, van aconseguir generar nous llocs de treball. Per tant, jo crec que és una de les conseqüències més positives de tot aquest treball. Un clúster on ha estat clau la col·laboració públic-privada que ha permès no dependre tant de tercers països. El que és la col·laboració público-privada venia sent ja una pràctica bastant habitual des de que nosaltres arribàvem a l'alcaldia fa ara aproximadament 10 anys. Va haver, jo crec que per part de l'empresariat, una capacitat de reacció impressionant, una capacitat de reacció que demostra precisament per què el tèxtil no és passat. Una indústria que té una capacitat d'innovació i adaptació i una resiliència com la del tèxtil mai pot ser passat, perquè ha demostrat sobradament com de la crisi és capaç de treure una oportunitat i, per altra part, sobretot el tindre aquesta oportunitat de no dependre tant de tercers països, especialment dels països asiàtics, dels quals estàvem depenent absolutament en aquest moment. La iniciativa va ser aprovada per la unanimitat dels grups polítics presents a la corporació i que tot el món hem vist com una grandíssima oportunitat este treball. Tengo que decir que el alcalde de Ontinyent y su equipo se puso a disposición para ver de qué forma podía cooperar o podíamos cooperar, hacer una colaboración público-privada, lo cual es mucho de agradecer porque habitualmente no estamos acostumbrados las asociaciones a que los ayuntamientos se impliquen. En ese sentido, pues vimos la posibilidad de hacer un convenio, que fuera un convenio a medio plazo, porque no solamente era ayudar a esa industria incipiente, sino a que saliera, sino que además se consolidara. Esto es un clúster textil que tiene diferentes divisiones y esta división, la sanitaria, es la que ahora se ha dado más fuerza. Un clúster no es crea, no? Un clúster ja existeix, no? O sigui, hi ha una sèrie d'empreses, una sèrie d'organitzacions en un determinat sector que interrelacionen i, per tant, estan allà. El que fa el clúster és potenciar aquestes relacions, incrementar-les i donar-los valor. Un clúster, el d'Ontinyent, que està sent objecte d'estudi per la Universitat Complutense de Madrid per la professora Rosa Metxa, qui també participava al col·loqui via telemàtica. Se ha utilizado aquí la palabra milagro o el éxito, ¿no? De esta reconversión tan rápida, yo la he llamado en algún artículo de prensa, ¿no? Que es como la reconversión industrial más rápida de la historia. Se ha dicho aquí que en menos de un mes, ¿no? Pues casi ese textil hogar había conseguido transformarse. El éxito realmente de Ontinyent es que son muchas empresas que han conseguido reconvertirse, reinventarse, readaptarse, es decir, que el calificativo puede ser, digamos que muy variado, y además se están manteniendo en el tiempo. L'empresariat compartia el plantejament del president d'Ateval i el de la pròpia Metxa de considerar la indústria tèxtil com a sector estratègic per evitar que torni a donar-se una manca d'abastiment de productes sanitaris com la patida en març del 2020 i, si és estratègic, ha de comptar amb el suport d'administracions superiors per a garantir la seva continuïtat. La intenció primera era assistència humanitària, perquè nosaltres, quan vam començar a servir mascaretes i després bates sanitàries, recorde perfectament, i se m'ha quedat gravat en la memòria, rebre cridades d'hospitals, de sanitaris, demanant-me, per favor, que enviaren urgentment bates o mascaretes perquè ni els hospitals tenien materials sanitaris. Els nostres hospitals estaven els sanitaris en bolses de basura i això va ser un motiu que a mi em va resultar una experiència impressionant
impressionant, la col·laboració amb l'Ajuntament d'Ontinyent, la col·laboració amb instituts tecnològics, a Tebal, tot el que van viure. Jo espere que per part de l'administració, sobretot, que reconega l'esforç que s'ha fet, que n'hi ha fórmules per almenys mantenir aquest sector estratègic para que no torne a pasar lo que ha pasado. Es muy bonito poder, en un primer momento, como ha dicho Candy, de estar conmovido de no saber cuál iba a ser el mañana en un cierre total de puertas, ¿no, Arturo? Y de repente tener la sensación de que puedes hacer algo, ¿no? Y has hecho ese algo, lo has puesto en marcha, hoy te das por satisfecho con todo lo que hemos generado en esta zona, pero cuidado, mañana nos puede hacer falta. Es una lástima todo ese esfuerzo, echarlo al suelo. Y tenemos la obligación moral, nosotros, los gobernantes y la sociedad, en que esto no decaiga y esto no se quede en un saco roto. Si no, lo que va a quedar, si no hay apoyo, si no podemos cerrar contratos o seguir suministrando a la Administración, pues al final sí, seguirá, pero seguirá pues una parte muy pequeña, porque lógicamente lo que se necesita es volumen para crear empleo y eso nos lo tiene que dar la Administración. I en vistes al futur, al col·loqui també sorgia la necessitat de potenciar la formació i fer més atractiu el sector perquè els joves opten per formar-se en ell. Hemos deslocalizado lo que es la producción, pero al mismo tiempo hemos deslocalizado también lo que es el conocimiento. Ahora, en China, en la India, en Pakistán, en Egipto, probablemente hay técnicos que saben más de textil que la gente que tenemos aquí. Y yo veo que esto va a ser un problema de conocimiento de, como nos vuelva a suceder otra situación como nos ha pasado ahora, dentro de 10 años, yo creo que habrá mucha gente que hoy tiene 60 años, que yo estoy viendo, yo digo, 60, 65, gente que está en empresas, en acabadores, en tejedurías, que yo pienso, este profesional cuando no esté, ¿quién le va a seguir? Falta sobretot de perfils, com molt bé has dit, no universitaris, sinó de formació professional, que no es troben en moments de crisi, en moments d'atur elevat i no es troben. El tèxtil ha canviat molt en 20 anys i crec que cal difondre-ho, cal posar-ho en valor i és un repte on l'administració, les universitats, per supost, però és un repte col·lectiu. Conscients de la importància de la formació, des d'Ateval i Aitex s'han impulsat els estudis de formació professional tèxtil. A més, Ontinyent ha ampliat aquest curs la seva oferta de formació professional amb la dotació del grau mitjà de tècnic en fabricació i ennobliment de productes tèxtils. Així, al fòrum celebrat al Museu del Tèxtil d'Ontinyent, empresariat, autoritats públiques i experts han analitzat la reconversió industrial duta a terme en resposta a la pandèmia i el seu futur.